Bon dia. Anem a fer una gravació sobre els versos de Vicent Andrés Estellés des del Gabinet de Normalització Lingüística i vos volíem dir, abans que res, este matí del dia 30 d'abril de 2020, en el qual continuem confinats a les nostres cases, però us volíem dir que el confinament, a causa del coronavirus, ha deixat moltes persones sense possibilitats d'accedir als continguts culturals i educatius en valencià que de normal ofereixen les institucions. Per això, el Gabinet de Normalització Lingüística de l'Ajuntament de València ha intensificat en les 4 xarxes Facebook, Instagram, YouTube i Spotify per oferir diversos continguts i materials que dinamitzen l'ús del valencià. Tot això és possible perquè al Gabinet de Normalització Lingüística tenim un equip, al qual jo també pertanc, i en aquest equip meravellós hi ha persones com els meus companys Vicent Anyó, Ferran Campos, Teresa Chacón, Rubén Cortés, Emma Martorell i Anna Roelas, que fan possible que totes aquestes coses culturals i de promoció de la llengua puguen arribar fins a tots vosaltres. Vos volem donar les gràcies este matí també a tota la gent que esteu amb nosaltres des de les vostres cases i esteu escoltant este recital sobre l'obra de Vicent Andrés Estellés i molt especialment als joves alumnes que porteu a Vicent Andrés Estellés per a les proves d'accés a la universitat enguany. Es facin quan es facin. Nosaltres, des del Gabinet de Normalització Lingüística, portem endavant algunes campanyes per als estudiants de la ciutat de València, com ara Joves i Literatura, Versafalles, La fàbrica de les paraules, i en totes elles portem endavant l'obra del poeta de Burjassot. Avui anem a incloure dins d'este recital els 10 textos del llibre de meravelles que vosaltres, estudiants, teniu que treballar, i d'això que sigui un poc un recolzament per la nostra banda del gabinet, a eixa matèria que porteu per als vostres exàmens. Esperem que us serveixi com a una bona ajuda. Les vostres professores i professors així ho han contemplat i us han invitat a que este matí estigueu amb nosaltres. També agraïm, com sempre, en totes les retransmissions que hem fet en directe, esta és la segona, i en totes les vegades que hem estat en recitals, veient-se les cares i els ulls també jo a vosaltres, agraïm la presència que sabem de la gent, dels tallers que fem a les biblioteques, a la Universitat Popular, a l'Aula de la Paraula, a Xirivella, gent que n'hi ha de biblioteques de Montcada, de Xàtiva, de molts llocs, i molt especialment, com podreu comprendre, a aquests alumnes que hem parlat i a tot el públic en general que s'estima i s'estima força la poesia dita en veu alta. Bé, doncs este matí anem a fer un recorregut per els versos de Vicent Andrés Estellés, com he dit, i serà un recorregut principal pel llibre de meravelles. Eixe llibre que passa per ser una de les millors cròniques literàries, poètiques, de la postguerra. Vicent Andrés Estellés, durant la postguerra, és un jove adolescent i en la guerra és un preadolescent, però té eixa sensibilitat que els poetes tenen per a fixar-se en coses que altres no veuen, i això ho deixa escrit en este poemari que va escriure en els anys 50 i que passa, com dic, per ser un testimoni fidel d'aquest temps de la repressió, de la guerra i sobretot de la postguerra. I ens parla de com ell s'enamora, de quines sensacions té, de què és el que passa en aquest pudor, en aquest pecat, en aquestes sensacions que hi havia en aquesta postguerra tan dolentes.
Però bé, anem a anar desgranant el recital i en primer lloc vos vaig a recitar un poema que porta per títol Teoria i pràctica de la flor natural i que diu així. Ací em pariren, i ací estic, i com que em passen certes coses, ací les cante, ací les dic. Ací em pariren, ací estic, ací treballe i done besos, ací agonitze i ací enric. Ací defense unes collites, 10 veritats i 4 mites. Ací em pariren i ací estic, pobre de béns i ric de dies, pobre de versos, d'afans i ric. Cante l'amor i les parelles que viuen, veuen i se'n van. Cante un amor de contraband. Cante l'amor, cante els amants, no sé tampoc si açò són cants. Dic les coses que venen, van, tornen un dia, altres se'n van. L'esperança de contraband. Bé, i d'este poema, que ens parla d'eixa manera de ser de Vicent Andrés Estellés, vaig a recitar-vos un text que porta per títol Un entretants i que és un dels poemes que porteu vosaltres per a les proves d'accés a la universitat. Estellés ens diu que és una persona entre moltes altres i això ho diu en aquestes paraules. Un entretants, com esperen i callen. Un entretants. Un entretants com esperen, treballen. Un entretants. Un entretants com esperen, badallen. Un entretants. Un entretants. Un entretants com esperen, gemeguen. Un entretants. Un entretants com esperen, s'ofeguen. Un entretants. Un entretants com esperen i preguen. Un entretants. Un entretants. Un entretants com esperen, barallen. Un entretants. Un entretants com esperen i tallen. Un entretants. Un entretants com esperen i callen. Un entretants. Un entretants. Bé, doncs ixe un entretants ens deixa molts poemes que no són un entretants, són poemes ben especials, com aquest que porta per títol Testament Mural, també del llibre de Meravelles, i que és un poc el preàmbul d'altres poemes com No escric èglogues o com Els amants, i en ell ens parla l'Estellés d'eixa sensació terrible de no poder demostrar el seu amor entre les parelles, de tindre que estar sempre amagats. La majoria de les vegades ens parla d'un lloc on estaven amagats els amants, els que es manifestaven, i era aquest amor, no? Aquest amor que qualsevol manifestació externa estava prohibida. I per tant era en el buc de les escales, allí, en les escaletes on vivia la nòvia, no? De l'Estellés, per exemple. És on ell ens diu que allí tenien les trobades sexuals, els aproximaments que podien tenir aquests joves, i que les parets eren una mena de grafitis actuals en els quals posaven tot allò que no podien manifestar. Bé, escolteu Testament Mural. El teu nom i el meu nom escrits en la paret. En aquella paret plena de cors i rúbriques. En aquella paret de voluntats darreres, mentre s'agonitzava de l'amor o la pena. En aquella paret de la fosca escaleta, entre paraules tendres i paraules obscenes. Paraules que parlaven d'un amor invencible. Paraules que parlaven d'un record encara viva. Paraules que evocaven les nits de gaudi i pètals, la pornografia delirant d'uns dibuixos
en una convivència que m'agrada pensar. En aquella paret suada pels amants, amarada d'amors com un dur matalàs, en aquella paret de friccions ardentes, el teu nom i el meu nom, feroçment enllaçats, quan també s'enllaçaven les nostres cames, fosca escaleta que evoque i que no diré on és, encara que em torturen, encara que em degollen. El teu nom i el meu nom, ardents, en un arrap sobre l'alxep suat de la paret aquella, el teu nom i el meu nom arrapats amb les ungles, arrapats en la bruta paret de l'escaleta, amb una voluntat de viure, de perviure, amb una agonitzant cal·ligrafia dura, entre coses obscenes i coses delicades, exclamacions brutals d'un sexe poderós, notacions ingènues de quadern escolar, notes sobre la marxa dels esdeveniments, aquell luxe d'autògrafs autèntics i primaris. El teu nom i el meu nom, més que escrits, arrapats, aquell amor, l'amor, amor d'ungles i dents. És prou explícit el poema. Molt bé, doncs d'eixe poema anem a passar al poema No escric èglogues. És un altre dels que porteu per a les proves d'accés a la universitat. És un poema en el qual Vicent Andrés Estellés, amb l'excusa d'anar buscant unes cames, les cames d'una xica que ell busca desesperadament, es va fent un recorregut per la seva València, per eixa València de postguerra, per els bars. Es parla de l'olor de l'oli fregit, però també es parla de referents molt literaris, com ara es parla de Francisco de la Torre, un escriptor, es parla també d'Ausiàs Marc, no podia ser d'una altra manera. Va, com sempre, l'Estellés que parla per a que el poble l'entenga i l'Estellés que té una cultura immensa, grandíssima. I tot això ho barreja i dona com a resultat este i altres poemes. Este que porta per títol No escric èglogues. Ixes composicions poètiques, pastorils, d'amor, i diu que no les escriu, però en canvi, en definitiva, és un gran poema d'amor. I diu així: no hi havia a València dos cames com les teues. Dolçament les recorde amb els ulls plens de llàgrimes, amb una teranyina de llàgrimes als ulls. On ets? On són les teues cames tan adorables? Recórrec l'Albereda, aquells llocs familiars, creue les nits, evoque les baranes del riu, un cadàver verdós, un cadàver fosfòric, l'espectre de Francisco de la Torre pot ser. No hi havia a València dos cames com les teues. Llargament escriuria sobre les teues cames, com si anasses per l'aigua, entre una aigua invisible, entre una aigua claríssima venies pel carrer. La carn, graciosa i fresca com un cànter de serra, i jo t'evoque dreta sobre les teues cames. Carregaven els homes els ventruts camions, venien autobusos de Gandia i Paterna, eixien veus dels bars, l'olor d'oli fregit. Tu venies solemne sobre les teues cames, la solemnitat de la teua car tendra, del teu cos adorable sobre les llargues cames. Carrera avall venies entre els solars, els crits, els infants que jugaven en eixir de l'escola. La dona arreplegava la roba del terrat. L'home recomponia lentament un rellotge mentre un amic parlava dels seus anys de presó per coses de la guerra. Tu venies solemne, amb més solemnitat que el crepuscle, o amb una dignitat que el crepuscle rebia de tu sola, tota la majestat amada del crepuscle. No hi havia a València dos cames com les teues, amb la viva alegria de la virginitat. Sempre venies, mai no arribaves del tot, i jo et volia així, i jo ho volia així. Nasquí per a guardar-te, per veure com venies. Inútilment recórrec els crepuscles, les nits, i els homes que carreguen lentament camions, i els bars, l'oli fregit, les parelles d'amants. Jo recorde unes cames, les teues cames nues, les teues llargues cames plenes de dignitat.
No hi havia a València 2 cames com les teues. Un cadàver verdós, un cadàver fosfòric, va tocant les anelles, va preguntant per tu, es desperta Usias Marc en el vas del Carner. I jo no sé res de tu. Han passat segles, dies, inútilment recorren València. No escric èglogues. Molt bé, doncs, d'este poema No escric èglogues anem a passar a un altre dels que porteu l'alumnat de segon de batxillerat del llibre de meravelles. És un poema que porta per títol Per exemple, i ens parla del moment de la Guerra Civil, però especialment ens parla de la postguerra, perquè la postguerra fou tan dura que l'Estellers, a eixes joves Estellers, se li queda gravada. I en este poema es parla d'aixes coses, de la duresa de la postguerra i de les coses que els estaven prohibides, de tantes i tantes prohibicions. Però era una persona jove i ell volia viure i va viure l'època, encara que calguera que en els seus escrits, els seus poemes, recordarà també les coses que tan malament els varen marcar a aquesta joventut de postguerra. Els anys de la postguerra foren uns anys amargs, com no foren abans els 3 anys de la guerra, per a tu, per a mi, per a tants de nosaltres, per als mateixos homes que varen fer la guerra. La postguerra era sorda, era amarga i feroç. No demanava còleres, demanava cauteles i demanava pa, medicines, amor. Anys de cauteles, de precaucions i tactes, de pactes clandestins, conformitats cruels. Ens digueren un dia: la guerra s'ha acabat. I botàrem les marxes, i arrencàrem les canyes, i ballarem alegres damunt tota la vida. Acabada la guerra, fou allò la postguerra. S'apagaren els riures estellats en els llavis i sobre els ulls caigueren teranyines de dol. S'anunciaven espits punyents sota les teles. Un bul d'amor creixia tenaç a l'entrecuix. Eren temps de postguerra. S'imposava l'amor. Brutalment s'imposava sobre fam i cauteles. I fou un amor trist, l'amor brut, esgarrat. Un sentiment, no obstant, redimí la vilesa que varen perpetrar, innocents i cruels, plens ja de cap a peus d'obscenitat i fang. Res ja tenia objecte. La guerra, la postguerra, i qui sap el remat. Sols ens calia viure, i després de palpar-nos feroçment, brutalment, arribàvem a casa i duíem les mans buides. I encara ens mirem ara les mans buides a voltes, i ara sentim l'espant que llavors no sentíem i plorem per aquella puresa que no fou, per aquella puresa que mai no hem pogut viure, que no hem pogut tastar mai en cap de banda. Bé, doncs, parlant del llibre de meravelles i parlant també d'aquesta sensació de no poder expressar-se l'amor, vaig a recitar a continuació un poema que porta per títol Els amants, un poema que va popularitzar Ovidi Montllor i que ens parla d'aquest amor passional que Vicent Andrés Estellés volia, desitjava viure i que moltes vegades no podia. El poema diu així: no hi havia a València 2 amants com nosaltres. Feroçment ens amàvem des del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses.
De sobte, encara emprèn aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre abraços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic, de compliment i teles i que ens perdone el cast senyor López Picó. Es desperta de sobte, com un vell huracà, i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat, i en marxa el tocadiscos, negligentment besant-te ara un muscle i després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge, i tenim l'enyorança amarga de la terra d'anar a revolcons entre besos i arraps. Sí que voleu que hi faça elemental llaose? Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses, les estances de Riba i les rimes de Bécquer. Després, tombats en terra, de qualsevol manera comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, i que no estem en l'edat, i tot això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres, cardamans com nosaltres, en som parits, ben pocs. I un altre poema que li tenim molt de carinyo és el poema Cant de Vicent. És un altre dels poemes que porteu els estudiants per a les proves d'accés a la universitat. I jo pense que és una mena de vacuna contra els localismes. I Sant Andrés Estellés ens parla de la seva manera de ser valencià, la seva manera de demostrar el carinyo que té a la seva terra. I no ho fa dient ni que és més que ningú, ni que ninguna altra banda del món. Simplement el que ens diu és que viu en valencià, viu en clau valenciana, parla en valencià, viu la quotidianeïtat des de la seva València de tots els dies. I a més, al final del poema ens explica i ens diu que els valencians, en massa ocasions, ens ha perdut l'èmfasi per tantes coses que en massa ocasions són sobreres. El poema diu així: pense que ha arribat l'hora del teu cant a València. Temies el moment, confessa-t'ho, temies. Temies el moment del teu cant a València. La volies cantar sense solemnitat, sense mediterrani, sense grecs ni llatins, sense picapedrers i sense obra de moro. La volies cantar d'una manera humil, amb castedat, diríem. Veies el cant, creixia. Lentament el miraves créixer com un crepuscle. Arribava la nit, no escrivies el cant. Més avant, altre dia, pot ser quan maig ha mort, pot ser en el moment de la resurrecció de la carn, tot pot ser, més avant si de cas. I el tema de València tornava i se n'anava entre les teues coses, entre les teues síl·labes. Aquells moments d'amor i aquells moments de pena, tota la teua vida, sinó tota la vida, allò que tu saps de fonamental en ella, anava per València, pels carrers de València. Modestament diries el nom d'algun carrer. Pelayo, Gil i Morte. Amb quina intensitat els dius. Els anomenes, els escrius, un poc més i ja tindries tota València. Per a tu, València és molt poc més, tan íntima i calenta, tan crescuda i dolguda i estimada també. Els carrers que creuava una lenta parella, els llargs itineraris d'aquells dies sense un cèntim a la butxaca, algun antic cafè, aquella lleteria de Sant Vicent de fora, la casa que estrenaren en estrenar la vida, definitivament, l'alegre veïnat. El metge que buscava una nit a deshora a la farmàcia de guàrdia a València, el naixement d'un fill, el poal ple de sang, aquell sol matiner, les torres dels serrans amb aquell breu color inicial de geranis. Veus des del menjador per la finestra oberta, Benimaclet ací, enllà veus Alboralla, escoltes des del llit les sirenes del port. De bon matí arribaven els lents carros de l'horta.
els xiquets van a l'escola, s'escolta la campana veïna de l'església. El treball, el tenaç amor a les paraules que ara escrius i has dit sempre, des que et varen parir un dia a Burxassot, com mamares la llet vares mamar l'idioma dit siga castament i amb perdó de la taula. Oh, València, València, podria dir ben bé a tu, València meua, perquè evoque la meua València o evoque la València de tots els vius i els morts, de tots els valencians. Deixa'm anar. Vinga, no et poses solemne. Deixa l'èmfasi. Ens ha perdut freqüentment als indígenes. Més avant escriuràs el teu cant a València. Bé, ja sabeu, cal que escriguem el nostre cant a València, però el cant de tots els dies. Bé, ja anem a continuar el programa. Ho vaig a fer en un poema que porta per títol Temps. I Sant Andrés Estellés ens parla d'aixòs dies previs a la Guerra Civil, en què ell, un jove de Burxassot, jugava al carrer, nadava a les séquies, veia tantes coses, i de colp i repent, de cop i volta, ixe juliol de 1936, totes aquestes coses canvien. És un poc la situació, molt més dramàtica, evidentment, però la situació que tenim ara. Una normalitat, i arriba un moment en el qual tota la nostra vida canvia. Bé, doncs, la seva vida canvia i això ho reflecteix en aquest poema i ens diu què passava durant la guerra i ens diu coses molt cruels i molt bàrbares i bombardeig, parla dels bombardejos i es parla de gent que va morir i es parla... I tot això té com un trasfons en el qual ell pensa en una guitarra profunda, en un cant d'una guitarra contínua. I diu així: una guitarra amarga, la guitarra profunda, pujava didals d'aigua d'un alxub remotíssim. Dies llunyans, amarga la guitarra, profunda, el secà de Paterna, nit de cel ample, gris, pouava lentament didals d'aigua amargosa, ressonava la pedra en una aigua remota, t'esgarraves la carn, dies salvatges, dies, una guitarra amarga. La mare agrunza el fill, la cadira baixeta, el corral, la figuera. Dalt del pati ballaven amb farolets encesos, la guitarra profunda. Arribaven les ràfegues d'una música nova dita, la carioca. Nits de l'horta, les nits, el camí de Godella, l'alqueria del Pi, una guitarra amarga, didals d'aigua d'aljub, didals d'aigua profunda, la guitarra profunda. Darrere de la murta sonava la guitarra, mossegaven els cucs les fulles de morera. Nadàveu en la séquia de tormos i després dansàveu damunt l'herba. Grotescament dansàveu. Batallons de daxars arribaven al poble amb les fulles verdíssimes. Després, aquell diumenge, va començar la guerra. I va arribar la guerra plena de camions, pistoles i banderes. El foc dels sacrílegs, la sang sobre l'asfalt. Hijo, me alegraré que al recibo de esta una guitarra amarga, la guitarra profunda. El pare dret al carro la nit del bombardeig, el carro trontollava nit endins vers la Bíblia. S'ha mort el pare, ha mort Antònia, ha mort el sabater, el saboner. Flotaven les minetes enceses dins les tassetes d'oli. Saps qui s'ha mort? Les llargues campanes del meu poble que no s'acaben mai, que es planyen lentament. Una guitarra amarga pouava amargament didals d'aigua d'aljub, un aljub remotíssim, un pare nostre per... Una guitarra amarga, la guitarra profunda, s'ha perdut en el pati. Estava entre els canyars, la séquia de Montcada com un brau argilós, Benifarats, Carpessa, Poblenou, Borbotó. Jaume Bru, per l'amor de Déu, no em deixes sol! Els corcons rosegaven les fustes de la taula. Es morí la figuera del corral de ma casa. Ningú no sabrà dir quan o de què es moria.
Desesperadament, amargament sonava una guitarra oculta, la guitarra profunda, una guitarra amarga, amarga i profundíssima. I pogua didals d'aigua d'un aljub remotíssim. Bé, i d'este poema, d'este trist i fort poema, anem un altre també de postguerra. Porta per títol Epistolari 1945. Està també al llibre de Meravelles i ens conta el moment en què Vicent Andrés Estellés, l'any 1945, primera postguerra, ell és un jove que està estudiant a Madrid periodisme i des del llit, mentre llig, mentre estudia, pensa en la seva terra, pensa en el seu poble, pensa en Burjassot, pensa en una xica, pensa totes aquestes coses i sobretot és, com sempre, notari fidel del que veu de la postguerra. Era per maig. Recorde que recordava el poble. Recordava una flor d'olor de taronger. El perfum arribava com un vedell alegre i en els quatre cantons agitava les banyes. Ho recordava encara viva des de Madrid. Era per maig. Recorde que recordava el poble. S'acabava la guerra. Quina guerra? La guerra. Una guerra. La guerra. Les colèriques cares. La nit penjava en trossos de tela foradada, la tela dels tauts. S'acabava la guerra. Qui sap què passaria? La por, més por, la por altra vegada. I més precaucions. Tu no saps amb qui parles. Millor serà que calles. No digues res de res, no et fies de ningú. Qui sap què et pot passar? La pensió tenia una escala de fusta com la de crim i càstig. Una de les criades natural de Jaén s'entenia amb un tísic nat a Valladolid. En cert pis de València, una filla de Déu pensava que ningú tornaria a besar-la amb aquells besos que omplen la boca d'una dona. Hijo, me alegraré que al recibo de esta. La portera esperaba que al fin le conmutaren la pena, pero no. L'altre el tenía a França. Si estuviera en edad, yo me echaba a la vida, se lo juro. Por estas. I els llibreters de vell era per maig. Recorde que recordava el poble. Estés damunt el llit recordava el meu poble. Em passava les hores mortes damunt el llit, carrer de Sant Bernardo i d'Espíritu Santo, la fira en el solar de la plaça de Bous, vora els arbres de Goya, un cansament mortal. Intentava llegir i no podia llegir. Evocava els carrers de València, pensava València, mastegava València. Fou per maig. Me n'eixia al carrer. No sabia on anar. La documentació? Certa jove. A València. No dormia tampoc. No sabia on anar. I se sentia créixer espitx. Inútilment. Un altre dels poemes que conformen eixe poemari, el llibre de Meravelles de Vicent Andrés Estellés, eixe llibre que el nostre autor de Burjassot s'inspira, l'autor mallorquí Ramon Llull, i ens fa este viatge, i en el qual tenim un poema que porta per títol Demà serà una cançó, i que diu aquestes coses. Animal de records, lent i trist animal. Ja no vius, sols recordes. Ja no vius, sols recordes haver viscut alguna volta en alguna banda. Felicitat suprema a l'hora d'escriure els versos. No els versos estellats, apressats que escrivies, sinó els versos solemnes del record. Que et permet recordar amb un paisatge i tot, les butaques del cine, el film que es projectava, del que no vareu fer gens de cas, està clar, i evoques l'albereda, les granotes del riu, les carcasses obrint-se en el cel de la fira, tota València en flames la nit de Sant Josep, mentre fèieu l'amor en aquella terrassa. Animal de records, lent i trist animal. Ara evoques i penses la car fresca i suau per on les teues mans o els teus besos anaven.
la glòria d'unes teles alegres i lleugeres, els cavallons de teules rovellades, la brossa que creixia adorable de sobte entre unes teules. Animal de records, lent i trist animal. I aquest animal de records, que era també Vicent Andrés Estellés, recorda quan ell i la seva nòvia, Isabel, la seva dona després, passaven per el carrer de Cavillers i veien la casa on havia viscut Ausiàs Marc, el poeta referent de Vicent Andrés Estellés, i pensaven en el dia en què Ausiàs Marc el tragueren d'allí, mort, i el portaren vers la catedral per a soterrar-lo. També ens parla en el poema, un poema que porta per títol Ací, ens parla de la casa d'Ausiàs Marc, el seu palau a Beniarjó, molt possiblement perquè la dona de Vicent Andrés Estellés venia de Gandia i feren també, ens ho diu en el poema, un viatge, no? Anaren alguna vegada allí a el que havia sigut aquell palau d'Ausiàs Marc, i ens parlen de coses en este poema històriques i també pròpies del seu amor. El poema diu així: Ací estigué la casa on visqué Ausiàs Marc. D'ací el tragueren mort amb els peus per davant, envers la catedral. Carrer de Cavillers, la plaça de l'Almoina. Penses els darrers anys d'Ausiàs Marc perplexe en la vivacitat dels poetes locals de l'Horta de València. Jo sóc aquest que em dic, es colpejava el pit, el puny com una pedra, insistint foscament, i se'n tornava a casa irritat, en silenci, barallant l'epigrama ple de dificultats, unes banalitats del tot insuportables. Un dia es va morir com es mor tot el món. Jo sóc aquest que em dic, agafats de les mans, vàrem llegir la làpida i seguirem després pel carrer de la Mar, ens atreia a la casa. I altre dia tornàrem, i hem tornat molts de dies. Carrer de Cavillers, la plaça de l'Almoina. Hem entrat a la seu, hem vist la sepultura d'Ausiàs, l'hem mirat, aquell Sant Vicent vell que pintà Jacomart. Tornem algunes voltes. El carrer de la Mar, el de les Avellanes. Ací estigué la casa on visqué Ausiàs Marc. Ací, de cos present, estigué Ausiàs Marc. De cos present, jo sóc aquest. Un sacristà de la seu em contava com referen el cos d'Ausiàs, amb filsferro, enllaçant trossos d'ossos. Un migdia de llum exasperada, anàrem a Beniarjó, collires unes flors en un marge, les volies deixar en aquelles ruïnes. Creuàrem en silenci les ruïnes, pensàrem Ausiàs Marc allí, l'esclava de 5 mesos, amb el fill bord creixent-li. Retornàrem després a Gandia. Tu duies les flors a la mà. En eixir de Gandia les llançares a l'aire de Gandia de tirant lo blanc. Jo sóc aquest que em dic, carrer de Cavillers, la plaça de l'Almoina, la teua mà en la meua, com un grapat de terra, arrelats l'un en l'altre. Molt bé, i anem en esta segona part del recital ja, fins a que fem una horeta aproximadament de recital. Anem a recitar l'estampeta. Bé, els que tenim una certa edat, hem escoltat, hem vist les nostres iaies, la nostra infància, sempre de dol. Hem vist tantes dones, sobretot, homes també, però sobretot dones de dol sempre. En postguerra, per gent que havia mort a la guerra, familiars, per gent que moria de malaltia, també molt jovens. Una època trista, una sensació terrible. I això ho diu Vicent Andrés Estellés en este poema, l'estampeta, però també ho alterna en eixa adolescència seua, en eixa joventut seua, no? En els cines, en la il·lusió de veure pel·lícules, la seva petita Sunyo, en eixa illa grega que l'Estellés també somia i que fa un símil amb la llibertat quan estaven veient pel·lícules en els cines valencians, el Coli, en el Metropol, en el Pis, en el Goya. Bé, escoltem el poema L'estampeta.
que et casares de dol, com de dol vares rebre al poble la primera comunió. De dol sempre. El dol sobre el teu cos en els dies solemnes. Sempre de dol. Les cames llargues d'adolescent que creixia de pressa i sense vitamines. Aquelles cames llargues i quasi sense gràcia. Aquelles cames tristes d'estiró de la guerra, que et va fer dona abans de la primera sang. Aquelles cames que tu no sabies com posar, que sense tu semblava que creixien. Trista, trista València, quina amarga postguerra. Ens ompliren d'espases la sintaxi, d'arcàngels durament immutables a la porta dels cines, mentre reivindicaven prades de Garcilaso, marbres asexuats, vel·lant sempre, vel·lant sempre les armes i vel·lant la retòrica, carregaments de sucre que desapareixien de la nit al matí. Si ho viu, no me'n recorde. Els camions sinistres que duien l'estraperlo. L'home palpava un cos adolescent, mentre ella es menjava un pastís sense participar d'allò que al seu cos feroçment succeïa. I també veure pel·lícules, o millor somiar, el Coli, el Metropol, el Tiris, en fan dos, el Goya, quina gana de contemplar pel·lícules. Em seguien el curs amb tota atenció mentre les mans anaven palpant els llocs secrets. Oh, Súnion, la pantalla oferia una Súnion d'una sal exaltada de vida i llibertat, de possibilitats lluminoses de viure. No s'havia apuntat mai a ningú partit. Ell de casa a la feina i de la feina a casa. Una nit en la guerra el tragueren de casa i el mataren a Bétera, prop dels forts de la Calç. Els morts, tots plens de mosques vora les carreteres. No feu res, no feu res, i ell en va salvar molts. De dol sempre. De dol per a tota la vida. Anem amb l'últim poema que vaig a recitar en este recital d'este matí, que correspon al llibre, al poemari El llibre de meravelles. El poema porta per títol Assumiràs. Este poema, Assumiràs, que comença així, assumiràs la veu d'un poble, d'alguna manera és el moment en el que el llibre, el moment final, no? En què l'Estellers es converteix en un Estellers col·lectiu, en eixe Estellers que pren la veu per tot el seu poble i calla però escriu, i en les nits en què no podia manifestar tot allò que sentia perquè estava en plena dictadura, anava escrivint, i després ens deixa aquest testimoni d'eixe sentiment de poble, d'eixe sentiment de llibertat, que és este poema. Assumiràs. Assumiràs la veu d'un poble, i serà la veu del teu poble, i seràs per a sempre poble, i patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera, i tindràs fam, i tindràs set. No podràs escriure els poemes i callaràs tota la nit mentre dormen les teues gens, i tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt, una enaltida condició. No tot serà, però, silenci. Car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat com no siga la del teu poble. Pot ser et maten o pot ser se'n riguen, pot ser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no se és poble. I tu greument has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament.
Bé, i estos 15 últims minuts o 10 últims minuts del recital vaig a dir alguns poemes que formen part del nostre repertori. I els tres primers que vaig a dir són tres cançons. La cançó de Bressol, la cançó de l'home parat i la cançó de la rosa de paper. Són poemes que han musicat moltíssims artistes i jo vaig a deixar dits, recitats. La cançó de Bressol ens parla, encara que està escrita abans de la mort de la filla de Vicent Andrés Estellés, que com sabeu tingué la seva primera xiqueta, Isabel, i va morir als 3 mesos, i Estellés té molta obra bastida sobre la mort de la xiqueta i el record de la xiqueta, però este poema, que sembla escrit precisament per a ella, el va escriure abans, però hem volgut portar-lo fins a avui. Diu així: jo tinc una mort petita, meua, i ben meua només. Com jo la nodresc a ella em nodreix igualment. Jo tinc una mort petita que trau els peus dels bolquers. Només tinc la meua mort i no necessita res. Jo tinc una mort petita i és d'allò meu el més meu. Molt més meua que la vida amb mi va i amb mi se'n ve. És la meua ama i és l'ama del corral i del carrer, de la llimera i la parra i la flor del taronger. I anem ara amb l'altra cançó. Cançó de l'home parat. Parat en aquell cantó, un cantó de la ciutat. Parat al cap del carrer, ell era l'home parat. No sabia d'on venia i no tenia on anar. I en arribar al cantó, en el cantó es va quedar. Passaven i ell les mirava, parelles d'enamorats agafats a la cintura, agafats en un abraç. Pensaven infants i dones que tornaven del mercat i l'home no s'hi movia perquè ell era l'home parat. Llums que s'apaguen i encenen, la fira de la ciutat i en el rostre d'aquell home una amarga dignitat. Si de vegades plorava, ningú no el veia plorar. Ningú res no li advertia ni veia l'home parat. Es feu un arbre de pena, es feu un arbre d'espant allí al cantó del carrer ple d'orgull i humilitat. Algú va avisar l'alcalde i l'alcalde un consejal i el consejal els que duien la grua municipal, com qui lleva un monument d'un carrer d'una ciutat, varen endur-se una nit a l'home parat. I ara anem amb la cançó de la rosa de paper, eixa cançó que ens parla d'eixa dona que un dia es fa una rosa de paper que simbolitza eixa llibertat, possiblement durant el franquisme, però que ens aprofita sempre per a totes les situacions en què ens trobem sempre ofegats, en faltes de llibertats, però sempre hem de saber i de pensar que el poble té molta força, no un a un, sinó sumant eixa força, passant-se eixa rosa de paper, eixa rosa de llibertat, sí que podem tenir una força immensa, insospitada. Cançó de la rosa de paper. Ella tenia una rosa de paper, d'un paper vell d'un diari groc del temps. Ella volia una rosa i un dia se la va fer. Ella tenia una rosa de paper. Passaren l'hivern i l'estiu, la primavera també passà la tardor, dies de pluja i de vent. I ella tenia una rosa de paper. Va morir qualsevol dia i l'enterraren després, però al carrer on vivia, però en el poble on visqué, les mans del poble es passaven una rosa de paper. I circulava la rosa, però molt secretament, i de mà en mà s'hi passaven una rosa de paper. El poble creia altra volta i ningú no va saber què tenia aquella rosa, una rosa de paper.
fins que un dia d'aquells dies va manar l'Ajuntament que fos cremada la rossa perquè allò ja estava bé. Varen regirar les cases, la rossa no aparegué. Va haver interrogatoris, ningú no en sabia res. Però com una consigna, circula secretament de mà en mà per tot el poble una rosa de paper. Bé, i anem arribant a la fi del recital. Vaig a recitar els últims 3 poemes. Un poema que porta per títol Mare i és un poema que està molt poc recitat i que a mi m'agrada molt recitar. Un poema que porta per títol M'agrada tant, res no m'agrada tant i que es parla, com sabeu, del pimento torrat. I un últim poema en el qual l'Estellés ens diu com volia que fos el seu soterrar i que porta per títol Em posaré. Mare. Et veig, mare, o et pense com les antigues mares gregues, les mares etrusques o les mares del Laci, o mesclada amb les mares de l'Antic Testament o gevegant corcada al relleu d'un sarcòfag, al teu racó del menjador, veient darrere els vidres de l'horta. Borbotó, Poble Nou, Benifaratge, Carpesa, el lloc incert on va néixer el teu marit, el pare, on va transcórrer bàrbara i feliç la seua infantesa de bresquilles encara verdes mastegades amb dents de ferro. El pare ha mort ja fa molts anys. Aquella pobra mort el matalà s'amarà d'una mort molt suada com d'una feina molt penosa al llarg d'un dia interminable. Estàvem tu i jo sols al costat del seu llit. El vèiem com l'havíem vist ficant una pala invisible dins les entranyes d'un forn que sols existia en la seva follia, i traient un pa que no vèiem i fent-lo saltar cruixidor dins alguna panera. Aquesta fou la seva mort. Es morí treballant de forner. Et veig les mans inflades, aquelles mans alegres i hàbils de llavanera, aquelles mans que t'enxugaves al davantal i prenien uns versos meus en el nostre idioma, aquest idioma que mantens intacte. Ara t'evoque, mare, invoca el teu ajut. Et necessite encara, et necessite molt. Recorde molt que em duies per Santa Bàrbara a Montcada, a Godella per Sant Antoni, per Sant Miquel a Llíria. Recorde que a la guerra vàrem anar a Benetússer i a Alfafar per comprar arròs. Recorda els camps, uns geranis, uns canals. Impúdicament recorda les teues sopes amb all, aquell arròs amb bledes, aquell arròs al forn, aquell pa amb oli i sal i les xulletes rostides damunt d'un foc de llenya. Sé que algú se'n riurà d'aquestes coses i des d'ací em cague en la puta mare que l'ha parit. Et veig, o et pense, mare, amb les antigues mares gregues o les mares del Laci, o les mares de l'Horta, ací, de sota el rellotge de l'avi, et deixa com un grapà de dacsa, aquells grapàs de dacsa dels quals tu feies roses esclatadores i gratíssimes, el meu amor, la meua fe en tu i en totes les mares del nostre poble, aquest que albires tu, ple de fulles verdíssimes, a través del balcó, tota la glòria múltiple de l'Horta. Bé, i espero que us pille hermosats este penúltim poema, perquè obri la gana de menjar. El trobem a les Horacianes de Vicent Andrés Estellés i diu: res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru el pimentó torrat, tallat en tires. Cante, llavors, distret, raone amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat que el desgracia, sinó amb aquella carn mollar que té en llevar-li la crosta socarrada. L'expose dins del plat en tongades incitants, l'enrame d'oli cru amb un pessic de sal i suque molt de pa com fan els pobres en l'oli que té sal i ha pres una sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex, amb un tros de pa, agafa un tros de pimentó. L'enlaire àvidament, eucarísticament. Me'l mira en l'aire. De vegades arriba a l'èxtasi, a l'orgasme. Col·loca els ulls i
me'l fot. Bé, este magnífic poema d'Estellés ha sigut el penúltim del recital i anem a acabar este recital que amb tant de gust hem fet per a tota la gent que ens està escoltant, molt especialment per als joves de segon de batxillerat, als quals els desitgem moltíssima sort en les seues proves d'accés a la universitat enguany en este curs tan estrany que ens ha tocat viure, i a tota la gent que en general ens ha escoltat i ens escoltarà. I ho anem a fer despedint-nos de tots vosaltres amb un poema que porta per títol Em posareu i en el qual ens diu Vicent Andrés Estellés com volia que fos el seu soterrar. Moltes gràcies de nou i fins a molt prompte. Cuideu-vos moltíssim i que no falte la poesia dita en veu alta en les nostres vides. El poema diu així. Em posareu entre les mans la creu, o aquell rosari humil, suat, castat. D'aquelles hores de tristesa i por i ja ninguna amenitat. Després tancareu el taüt. No vull que em vegin. A l'hora justa vull que, a Burjassot, a la parròquia on em batejaren, toquen a mort. M'agradaria encara que alguna dona del meu poble isqués al carrer inquirint que qui s'ha mort i que li donen una breu notícia. És el fill del forner, el que feia versos, més cultament encara. El net major de Nadalet. Poseu-me les ulleres. Moltes gràcies i bon dia.